A mi la leucèmia me la van diagnosticar eh, després d'ingressar d'urgències, que em van tenir que d'un bulto de pus que tenia al darrere, i a l'hora de fer-me les analítiques per a la intervenció, doncs pues, els dos dies d'estar ingressat ja em va venir un doctor i em va dir que ho tenia. Ja, jo em trobava molt malament, feia molt temps que estava molt cansada, mm... em sortien blaus per tot arreu, i aquest cansament ho atribuïa, doncs, uh a la meva feina, jo que feia molt d'esport, però no tenia ganes de, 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 de fer res, ni de sortir, ni... No tru... sempre estava malalta, i un dia em vaig anar a fer analítiques i em van sortir alterades, i em van dir, potser t'hauries hauries de fer mirar. Durant unes quatre setmanes antes jo havia notat una sèrie de símptomes, empecé un fin de setmana amb 40 de fiebre, me recetaron un antibiòtic i me recuperé, a la continuació, tuve alguns dies uns sangrados de encia. Un dia mi esposa me dijo també que en la pierna m'havia vist un hematoma, un moratón. Em van dir que tenia leucèmia mieloide aguda i que necessitaria un trasplant de mèdula. El tractament que em van fer eh, va ser una quimioteràpia bastant agressiva, que em van dir que va seria bastant agressiva. Després no va resultar, em van tenir que fer un segon tractament de quimio. ...que tampoco va a resultar y vamos a tener que anar al trasplantamiento. Empecé con una quimio visto, bastante estándar. Tuve la gran suerte de reaccionar estupendamente bien. Mm, conseguí rebajar eh, el grado de, de infección que tenía. Y recibí el segundo tratamiento, ya más específico... ...una vez que se sabía, lo que me dijeron era el apellido de la, de la enfermedad. Luego, obviamente, el tratamiento de preparación... Para lo que és el el propi trasplante, que consta de en mi caso era de em radioteràpia i quimioteràpia. Eh, uh, vaig començar primer amb una tanda de quimio de 7 dies alternats, que vaig estar ingressada un mes a l'hospital, després vaig poder anar a casa revisions i revisions, però podia estar a casa. Llavors vaig tornar a ingressar a l'hospital per fer el trasplant de, de mèdula. Hoy en día, afortunadamente, la leucemia parece que ha avanzado muchísimo y que, por supuesto, que hay solución a, a la enfermedad. No es un... No es un proceso fácil, desde luego que no, creo que no es cuestión de engañar. Hace falta muchísima paciencia, y hay, el camino está plagado de, de obstáculos, pero que con optimismo, con ilusión y con muchas ganas de lucha, se puede superar claramente. Pero lo que sí li podria dir que té que tenir molt clar que això és una lluita que per la teva part tens que portar-la hasta el final, perquè no tens res més que fer tu. La medicina té que funcionar, els metges tenen que saltar-la i tu Es lo que tienes que aportar, ...lluita y mural hasta el final. Y luego que hay una, un factor muy importante, que es el de la relación con los médicos y las enfermeras. El no es una relación doctor-paciente, al menos yo no la he vivido así, sino que la he vivido como un trabajo en equipo, en el que a mí en mí se ha depositado confianza, yo he depositado confianza en El, en el staff mèdic. O sigui, el pensament és molt important. Si tu ets positiu, tens molt de guanyat i que estàs en bones mans. Els metges i avui en dia es fan virgueries.